Benvingudes companyes i companys gestors. Us vull desitjar un feliç 2025, un any ple de salut i benestar per a tots vosaltres. Iniciem un any nou i ho fem amb nous projectes i noves il·lusions. Els reptes segur que són majúsculs, però també han de ser sempre estimulants. Així ens ho plantegem en el Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya. La nostra professió no para de créixer i el nostre pes en el context socioeconòmic és cada vegada més gran. Aquesta força és la que ens permetrà fer nous passos endavant en aquest proper any 2025 que ara comencem. Estem treballant ja en diferents projectes per la professió i pel col·legi. Projectes pensats per posicionar la professió, per ajudar els despatxos a aconseguir més clients, per facilitar eines més innovadores pel desenvolupament professional i per fer que el nostre col·legi sigui cada dia més modern i més innovador. I estic segur que assolirem tots aquests reptes i ho farem per la tasca que col·lectivament es fa des del col·legi, però sobretot per la força que ens atorga el creixent nombre de persones que integren el nostre col·lectiu, així com pel pes que la vostra activitat ha adquirit per les empreses, els professionals i la ciutadania en general. Vull compartir també la meva satisfacció per haver tancat l'any 2024 amb el registre i implementació del Pla d'Igualtat en el col·legi. Els plans d'igualtat són un instrument per assolir l'equitat de gènere. Vull agrair públicament a tots els que van participar en el procés per la seva tasca i el seu esforç. Podem dir amb orgull que seguim donant passos endavant en qüestions d'una rellevància significativa en el nostre temps i que signifiquen tant pel progrés de la nostra societat. Com ja m'haureu sentit a dir en més d'una ocasió, el Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya no vol ser un element passiu, sinó compromès. Estem convençuts de que el nostre col·lectiu és un actor de gran importància en el creixement social i econòmic del país. I és per tot això que us convido a seguir treballant amb la mateixa empenta que heu demostrat fins ara. Feliç any nou!